Smile and Learn. Ei, què passa, amics? Avui aprenem com són algunes de les banderes d'Europa. Les coneixes? No? Pren nota! Saps quina bandera és aquesta? Té una àguila amb dos caps. Es diu àguila bicèfala. Aquí està sobre un fons vermell formant la bandera d'Albània. Albània. Aquesta és més coneguda. Segur que l'has vist alguna vegada. És negra, vermella i groga. És la bandera d'Alemanya. Alemanya! Aquesta bandera és d'un país molt petit. És blava, groga i vermella. Té un escut al mig. És la bandera d'Andorra. Andorra. Vermella, blava i groga. Coneixes aquesta bandera? És la bandera d'Armènia. Armènia! Aquesta bandera fa servir dos colors, vermell i blanc. És la bandera d'Àustria. Àustria! Mira, aquesta bandera té un estel dins d'una lluna. És blau clar, vermell i verd. És la bandera d'Azerbaidjan. Azerbaidjan. Negre, groc i vermell. Són els colors d'aquesta bandera. La bandera de Bèlgica. Bèlgica. Mira aquesta bandera. Té un patró a un costat, una franja de color vermell i una altra més petita de color verd. Aquesta bandera és de Bielorússia. Bielorússia. Aquesta bandera és molt curiosa. Té un triangle groc amb estrelles blanques a un costat, tot sobre un fons blau. Saps quina és? És la bandera de Bòsnia i Hercegovina. Bòsnia i Hercegovina! Aquesta bandera té tres franges, una blanca, una verda i una vermella. La bandera de Bulgària. Bulgària! Una altra bandera curiosa. Té la forma del país sobre unes branques d'olivera en un fons blanc. Totes les branques, com el color blanc del fons, simbolitzen la pau. És la bandera de Xipre. Xipre! Vermella, blanca i blava, amb un escut d'armes de quadres vermells i blancs. Aquesta bandera és la de Croàcia. Croàcia! Quantes banderes! No em canso de mirar-les. De quantes te'n recordes? Repassem. Albània. Alemanya. Andorra. Armènia. Àustria. Azerbaidjan. Bèlgica. Bielorússia. Bòsnia i Hercegovina. Bulgària. Xipre. Croàcia. Hem vist algunes banderes d'Europa, però no hi són totes. Descobreix més banderes al proper vídeo. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.